Hola, bon dia. Hola, Alberta. Hola, Mar. Avui anem a conèixer una mica més qui és la Mar Martori, que és col·laboradora des de ja fa un temps amb el nostre centre i anem a veure què ens explica. D'acord. Molt bé, Mar. Qui ets? Soc la Mar Martori, Mar Martori Tolles. I, puc ser moltes coses, no? Puc ser professora, puc ser musicoterapeuta, amiga, germana, filla. Sí, soc persona. Molt bé, perfecte. A què et dediques professionalment? Mira, jo soc professora de piano, o sigui, això és el que estic, per què m'han contractat. I dono classes de piano, en aquell moment com a assignatura optativa. O sigui, alumnes que ja fan altres instruments, o sigui, ho fan com a segon instrument. També faig classes de conjunt de pianos, o sigui, que són diferents pianos que toquem tots alhora, treballem la improvisació. Faig de pianista repertorista, el qual vol dir que acompanyo els alumnes de vent, flautes, fagots, oboès, trompes i clarinets. I també dono hi ha una assignatura sobre musicoteràpia al conservatori. Molt bé. Déu-n'hi-do, no? Sí. On treballes actualment? Mira, jo estic al Conservatori de Vila-seca des de fa molts anys, perquè allí tinc la possibilitat de fer totes aquestes coses que no és fer cada dia el mateix, que en realitat és el que m'agrada, el pensar avui què toca, no? Estic també treballant a Solc, al taller ocupacional del taller d'adults, des de fa també uns anys. Allí vaig de manera puntual una vegada al mes. I després faig tallers allò de manera on me criden, i també si he de fer alguna classe així personal també, o sessió de musicoteràpia, doncs també, perquè la musicoteràpia és una part important de la meva vida. D'acord. I de tot el que expliques que fas, què és el que més t'agrada? Jo crec que l'equilibri de tot. Perquè, per exemple, estic treballant amb adolescents. Actualment hi ha un conveni amb l'Institut Barbat de Vila-seca. Es venen alguns alumnes adolescents d'allí i llavors aquest contrast amb aquests alumnes de l'institut fent musicoteràpia, fent unes dinàmiques musicals molt senzilles, on no busques la perfecció musical, sinó la millora a nivell personal, contrasta amb el treball que puc fer a la tarda, on busques allí molt més un tipus de perfecció tècnica a nivell d'instrument, no? Llavors, una cosa m'equilibra l'altra, tot m'agrada, no? O sigui, el fet de fer música i vida i buscar un equilibri és el que realment m'agrada. Perquè què és exactament la musicoteràpia? Perquè clar, podem pensar que quan estem estressats ens posem la nostra música preferida i ens anem a caminar. Això seria musicoteràpia? No. O sigui, la musicoteràpia sempre està impartida per un professional que ha estudiat a nivell de màster d'universitat i que té uns estudis darrere, un recolzament científic i tècnic, no? O sigui, hi ha tota una sèrie de tècniques que s'utilitzen. Tu agafes la música, els seus valors de patrons d'ordre, per exemple, ens pot ajudar a tenir patrons d'ordre mental, no? Però també podem jugar amb la part emocional, ens pot ajudar a coses que no som capaces d'expressar en paraules, doncs d'expressar-ho a nivell sonor. I el camp sonor és molt ampli, perquè pot ser des d'un instrument fins a la part de l'escolta activa, fins al compartir a la veu, per dir-te alguna cosa. O sigui, és tot un tema que a vegades ens quedem amb la part superficial i és molt i molt profund, des del moment en què hi ha doctorats en musicoteràpia. En aquest país encara costa estar una mica reconegut, però ens anem als Estats Units, als països nòrdics, a Japó, i és alguna cosa que està molt més establerta que aquí. Déu-n'hi-do, no? Que tenim un concepte molt pobre del que és la
Musicoteràpia. Però, o sigui, el que està clar és que la música en si ja és terapèutica, no? Per això que tu dius, no? Que et poses una cançó que t'agrada i t'ajuda a caminar més ràpid o pot ajudar a netejar la casa si no t'agrada d'una manera també més efectiva, més ràpida, o et connecta amb aquell moment de tristesa i te posa aquella cançó que saps que et farà plorar, o sigui, o la prepares per fer un sopar romàntic i aprofites unes cançons que te buscaran una atmosfera. O sigui, la música en si és molt poderosa, llavors, com a tal, el que fem és obrir coses a partir de la música, sigui a nivell físic, emocional, però el que fa el musicoterapeuta és acompanyar-ho i tancar-ho, no deixar-ho obert, perquè aquí és com deixar una ferida oberta. Molt bé, molt interessant, molt interessant. A quin públic va dirigida la teva feina? O sigui, jo actualment estic treballant, doncs estic amb el tema d'adolescents al conservatori, també tenim un grup que són dones que han patit càncer de pit. Llavors, clar, imagina't, o sigui, hi ha el contrast, no? Uns adolescents que tenen les hormones alterades, no? Amb unes dones amb una edat ja més avançada que normalment treballem molt més l'autocura, no? Perquè som, com a dones, estem acostumades a entregar-nos, a donar pels altres, no? Llavors, quan ens toca fer-ho per nosaltres, a vegades ens costa una miqueta més, no? I si damunt no és solament posar-nos una crema hidratant, sinó que és mirar cap aquí dins i veure què tenim aquí, o quin és aquest dolor físic que tinc de l'operació però que ho dissimulo perquè el que importa és estar bé, o ostres, avui noto que tinc una mica de dolor però m'ho aguanto i vaig a presentar una cara amable. Doncs la música et pot ajudar a presentar aquesta cara que no és tan amable i després ja la portarem cap on sigui, no? Però connectar amb el que som, amb el que sentim, no? I no quedar-nos solament amb aquest oferir-li a l'altre. Sí, només l'aparença, no? Que tot està bé, no? Exacte. Molt bé, molt interessant. Sí. En canvi, amb els adolescents és exactament el contrari, o sigui, que et diguin tot està bé també és important perquè poden començar, quina merda, l'actitud corporal, no? O sigui, una sèrie de coses. Llavors, amb ells el que has de fer és el contrari, és connectar amb aquesta part amb la que ells també a vegades els hi falta, no? O sigui... O tenen resistències, no? Perquè Sí, això de mostrar sentiments... i sobretot a nivell col·lectiu, no? Molt bé. Bona feina. I abarques molt tipus de gent, no? Què pots aportar aquí a Betty Martí Estètica Holística? Ja he anat aportant i jo crec que, o sigui, existeix la part de sessions col·lectives, que és el que faig majoritàriament, però també existeixen sessions individuals, no? En el que potser és molt més fàcil que la persona es pugui obrir o connectar amb ella mateixa, no? Llavors, la bellesa més gran que tenim és la nostra ànima. Això està claríssim, no? Això treballem al mateix sentit. Per això, i llavors, per exemple, jo soc una persona que a mi em costa cuidar-me externament, no? Em costa posar-me una crema. Vinc aquí i llavors, mira, avui m'has donat una crema i dic, uala, no? I penso, veus, això és un petit plaer, no? Que jo em mereixo, simplement pel fet d'estar viva i de l'estar aquí i ara, no? Doncs, a vegades això pot ser molt fàcil per tu i per mi molt difícil. I a la millor per tu pot ser molt més, per exemple, per mi és molt fàcil connectar amb la música, connectar amb mi mateixa, saber on soc i tinc un punt d'empatia que em serveix per, bueno, que crec que és una habilitat que tots tenim, però pel que sigui doncs la tinc més desenvolupada com per a partir d'unes preguntes, d'un camí, jo puc saber què és el que tu necessites per a aquell moment concret, no? Llavors, si tu vas cap a dins i fas un viatge intern amb la música, no? Després arribes a unes conclusions finals que la sensació és de benestar. No? Allò quan te diuen, ui, avui fas bona cara, què has fet, no?
i dius, ostres, és que avui, mira, m'ha passat una cosa molt xula, no? Doncs diguem que una mica va per aquí. Jo crec que l'enllaç és el punt aquest de benestar. Molt bé, molt interessant. Sí, perquè de vegades quan es posem una miqueta de colors diuen, ostres, que maca que estàs, no? Però de vegades quan estàs equilibrada interiorment, no? Et diuen, quina bona cara fas, que és molt diferent, no? I també a vegades pots veure algú que va maquillada i dius, però on va tan pintada, o aquests llavis tan vermells que no li peguen, o que notes que no sintonitza amb com està, no? Bueno, el que diem, no? Que el somriure no es tracta de maquillar els llavis, sinó de que dintre hi hagi aquest somriure intern, no? Que surti cap a fora. Sí, però que també és important la part de fora, perquè és la part en la que, per exemple, jo soc torpe, no? O sigui, i les poques vegades que m'han maquillat en ma vida, que te diria que exactament han estat 2 o 3, tinc uns quants anys, doncs, clar, quan te mires dius, doncs està bé també, no? O sigui, o t'has fet un tractament i realment notes la pell, que dius, oi, que fineta i tot això, o sigui, és molt bonic també, que tornem al mateix, en aquest cas a l'autocura, no? Llavors jo crec que la cosa està en trobar l'equilibri, no? No en pensar que tots els tractaments, les cremes i tot això t'aportaran el teu benestar total, ni estar tot el dia anant cap a dins i plorant i traient coses i després respirant i no sé què, després sortiràs d'allí i estaràs fantàstica. Jo crec que està en trobar aquest equilibri, no? Un punt intermig, molt bé. Com es sent la persona que ve a veure't? És a dir, com es sent quan surt després de fer-se una teràpia de musicoteràpia? Sempre millor que com ha entrat. Ni que això impliqui, per exemple, haver plorat, quan és l'últim que es podia imaginar aquella persona que li passés, no? Però plorar també és terapèutic a vegades, no? Pel fet de que, bueno, hi ha gent que no ploris, no? Perquè és molt plorona, però també hi ha altra gent que no plora mai, no? I el fet de fer aquest treball intern, doncs després te sents molt millor, després connectar amb el que és el teu món imaginari, no? O sigui, que tots tenim dins i que a vegades el tenim aparcat, que els nens el tenen tan a flor de pell i a mesura que ens anem fent grans, pel que sigui, el deixem una mica de racó, no? És l'anar a parar a un lloc que potser no t'imaginaves, però és el lloc on havíem d'haver anat a parar, perquè des d'aquell lloc és quan pots sentir-te millor amb tu mateixa i dir, ostres, això sí que no m'ho esperava. És com quan vas a comprar-te un vestit, no? I dius, jo el vull de cadera baixa. Sí, però resulta que tens les caderes molt amples. Potser tenia millor un que tingués la cintureta més amunt i te fes la figura més bonica. No, és que jo el vull de cadera baixa. I te proven vestits, no sé què, i al final te treuen un vestit de cintura alta i te'l poses i dius, ai, sí, aquest, no? La venedora ja ho sabia, però no te'l treu al primer moment perquè sap que necessites el teu procés per veure què és el que te senta millor, no? I llavors aquí també hi ha un exercici de confiança en el professional, no? I aquí això és el que jo aporto. Que bé. No sé si em repeteixo, però quin tipus de persona busca el teu treball? És a dir, jo si estic angoixada o si estic que tinc pors o que tinc inseguretats o... M'entens el que vull dir? Quin tipus de persona és la que li pot anar bé al teu treball? Primer jo te diria que tota persona que tingui aquella inquietud per millorar o per buscar el seu propi benestar, no? Que és el que aquí oferiu principalment, no? Però després també te diria que pot anar bé a qualsevol persona, no? Perquè potser agafar un pal i començar a picar, que dius que estic fent, doncs el fet físic pel que sigui de moure el braç, potser ja és suficient, no? No cal anar a buscar la profunditat, no? Ens podem quedar també amb una qüestió física que pel que sigui potser li costava moure el braç i amb uns exercicis musicals acabem treballant els braços, no? Llavors, pot servir per qualsevol persona que una tingui una inquietud concreta de dir, mira, és que
m'agradaria treballar-me la por i com la música em pot ajudar a treballar la por. O un altre que diu, no sé molt clar perquè jo vinc aquí, no sé què, però ho vull provar. No? Doncs també a partir de començar la sessió i parlar i fer un treball es pot arribar igualment a un camí i a un final d'un camí. És a dir, que en principi seria apte per tothom. Sí, Molt bé. sí. Molt bé, genial. Quina valoració en treus de tot plegat? Valoració de... Doncs t'ha quedat alguna coseta per explicar o hi ha alguna cosa que no t'he preguntat que t'agradaria dir? No, jo el que trobo molt xulo, ho puc dir per la meva pròpia experiència, és el fet de combinar les coses, no? Perquè aquí, per exemple, estic treballant amb l'Anna en acupuntura i és un treball preciós. I sempre com tot pot anar relacionat, no? El dia que tu també me vas fer el tractament, també vaig sortir d'allí com alguna cosa nova i increïble, no? Llavors, el fet d'aprendre a fer aquest joc, d'estar bé per dins i per fora, jo crec que és el gran regal, no? Sí, la veritat és increïble perquè jo que he tastat el teu treball i sóc persona que coneix diferents teràpies alternatives i que m'agrada i les gaudeixo, vaig quedar molt sorpresa, no? Perquè no només és el camí que ens acompanyes durant tot el procés que estem fent el treball, sinó després el que t'endús. Vull dir que és una cosa que no és simplement doncs he fet un tractament de musicoteràpia, m'ha anat superbé, te'n vas i d'aquí 2 mesos ja ni te'n recordes. No, no és cert. T'endús molta feina per tu i això és una cosa que jo vaig valorar molt del teu treball. Sí. Que jo aconsello a tothom que tingui ganes de provar-ho, que s'animi perquè no quedarem diferent. Sí, llavors dir-te que la musicoteràpia no és una teràpia alternativa, sinó que sí que n'hi ha, sinó que s'anomena una teràpia creativa. O sigui, a partir de la part creativa que tots tenim, no? L'art en si també és terapèutic, no? Doncs és a partir d'aquí que utilitzem unes bases científiques per desenvolupar-la. Molt bé, genial. Ostres, doncs, moltes gràcies, Mar, A tu, bé. de tot el que ens has explicat i esperem poder conèixer molt més a la Mar Martori, que és increïble i sabem que ets una mica tímida, però t'agraïm moltíssim que també la gent et pugui conèixer. Doncs moltes gràcies. I gràcies a vosaltres també.